L'eix comercial Sant Martí estrena seu al carrer de Huelva número 111-115. El nou local és més gran que l'anterior, que es trobava al carrer de Cantàbria i que ja s'havia quedat petit. L'eix comercial fa 10 anys que treballa al barri de Sant Martí de Provençals i compta amb més de 200 associats.